Doncs ara es farà el lliurament de trofeus aquí a Vigo, mentre veiem com l'àrbitre Amigó posa una cara de pomes agres, juntament al costat de Costas. El parquet està invadit de nanos i dels jugadors que estan felicitant i en aquest cas, doncs, disculpant-se Dushabaev de manera esportiva a Urdangarin, dos homes que podrien ser companys de la selecció el proper mes de maig a Islàndia. Aquí veiem Melo també parlant amb Urdangarin. Els jugadors del Barcelona que han aconseguit finalment els títols de campió de la Copa Asobal i ara lliuraran també els altres trofeus accessoris. Aquí els teniu, que s'han produït per votació en aquesta final de la Copa Asobal. En concret, el millor jugador del torneig ha estat triat Talant Dushabaev. Ha estat una votació feta al descans i, clar, el descans és una cosa i al final del partit és una altra. Que el jugador d'un equip, equip que perd sigui triat millor jugador d'una cosa estranya. El millor porter serà David Barrufet i el millor golejador serà Enric Massí. Particularment, no estic massa d'acord amb l'elecció de millor jugador de Talant Dushabaev. Crec que avui no ha demostrat aquest millor jugador. Penso que Fernando Barbeito, amb el còmput general dels dos partits, ha sigut un revulsiu pel Barça, ha sigut un jugador molt complet, tant en defensa com en atac, i penso que hi ha hagut jugadors amb més qualitat, independentment de que la qualitat de Talant Dushabaev és indiscutible, però penso que amb aquest torneig de Sobal hi ha hagut jugadors de molta més qualitat que Talant Dushabaev. Enric Massip, com a millor golejador d'aquest torneig, ha recollit aquest trofeu donat per l'Ajuntament de Vigo. El millor golejador del torneig ha estat un jugador de l'equip campió. Avui la veritat és que Enric Massip ha tingut una actuació fantàstica. Ara David Barrufet, el porter del Barça, el porter català, rebrà el trofeu com a millor porter d'aquesta fase final. Javier Rodríguez, el president de l'Acadèmia Octavio, el pilot esposa de l'EPET, del lliurament d'aquest trofeu. Aquí veurem alguna de les seves aturades en aquest llançament en suport sobre el llançament de Yakimovic. Ha fet un partit de David Barrufet i ara serà Talant Dushabaev qui rebrà el guardó com el millor jugador del torneig. Certament discutible, eh? Certament discutible. Aquesta elecció de millor jugador li dona Domingo Bárcenas. Molt discutible. Sí, per mi molt discutible. Penso que potser se li ha donat aquest trofeig per la seva qualitat indiscutible com a jugador, però que amb el còmput general dels dos partits no ha estat demostrada avui aquí sobre el parquet d'aquest pavelló d'esports de Vigo. Sobretot avui, segurament molts han pensat en el partit d'ahir, d'aquí aquesta tria de Dushabaev, i veiem Javier Álvarez Salgado, un dels homes importants. No, veiem que primer és Melo, l'home que fa recull el trofeu de sotscampió de la Copa Asobal, i ara sí serà el Barcelona el que rebi el guardó. Lorenzo Rico, que aixeca una copa més. Lorenzo Rico aixeca el títol de campió de la Copa Asobal del Barcelona de la temporada 94-95. Totalment merescut el Barça campió. Sí, a més m'imagino que els deu fer molta il·lusió als jugadors del Barça, perquè és la primera Copa Asobal que guanyen després de 5 anys i el Barcelona no està acostumat a que passi tant de temps de conquerir aquests trofeus. Per tant, suposo que la il·lusió dels jugadors és molt gran per aquesta victòria i, a més, de la forma que s'ha produït. Doncs pràcticament estem a punt de posar ja punt i final aquestes transmissions que vam fer ahir i avui d'aquesta fase final de la Copa Asobal des d'aquí, des del pavelló Estrabesses de Vigo. Recordant, el Barcelona és el campió de la 5a edició de la Copa Asobal d'handbol. És l'únic guardó de l'estat espanyol que li restava per conquerir el conjunt de Valero Rivera. I pel que fa als afeccionats de l'handbol, recordar que la setmana vinent, diumenge vinent al matí, serem al pavelló olímpic de Granollers per presenciar el partit entre el Granollers i el conjunt del Pilotes Posada, el conjunt anfitrió d'aquesta fase final de la Copa Asobal, un partit que representa la represa de la competició de la Lliga Asobal, i on el Barcelona té molts números en aquesta represa, mentre veiem David Barrufet per tal de ser de nou campió de Lliga. Sí, el Barcelona amb una Lliga regular, el seu entrenador pensa que té avantatge perquè a les últimes lligues que s'han jugat en play-off sempre la Lliga regular ha sigut el millor i s'ha preparat molt bé per, amb aquesta represa, com deies, la segona volta de la Lliga Asobal, poder conquerir aquest triomf que li donin al final, doncs, la Lliga Asobal i el dret a participar a Europa, que és el màxim objectiu del Futbol Club Barcelona.
I entre els clubs catalans també encara no ha perdut totes les oportunitats del Granollers, encara és en la lluita, en les posicions capdavanteres, i la setmana que ve, doncs, estarem al costat de la Mol Granollers en el partit davant d'un dels equips que fa un joc més alegre, més vistós, amb molts gols de la Lliga Sobal, com és el cas del Pilotes Posada. Veiem Antonio Ortega, està signant autògrafs, la veritat és que no ha tingut un bon campionat Antonio Ortega en aquesta competició de la Copa Sobal, potser és l'home, Quico, que ha trobat més, ha tingut més problemes per recuperar el ritme de competició després de l'aturada. Sí, aquest jugador ha vingut aquest any de Màlaga, és un jugador que ha estat reconvertit, jugava de lateral, ha estat ara reconvertit per Valero i s'ha jugat a l'extrem, però entrar en un conjunt com el Futbol Club Barcelona, que juga amb uns esquemes molt definits, que té una tàctica de joc doncs, molt definida, és bastant difícil. Indiscutiblement és un jugador de qualitat, necessita un temps per acabar-se d'acoplar aquesta tàctica i ho farà a la llarga. Però amb aquesta Copa Sobal doncs, ha estat poc utilitzat, a més, per Valero i, per tant, ha jugat a pocs minuts. Ha tingut poca continuïtat. La veritat és que aquest resultat final de 30-22 en què el Barcelona ha aconseguit el títol de la Copa Sobal davant el Teca, un resultat tan ampli, poc s'ho podien esperar a priori, no? No, tots esperaven que fos un partit molt competit. Ahir vam veure un altre equip que lluitarà al final per la Lliga, com és el Gorriaga, que va guanyar el Barcelona de 1 en un partit competitíssim, i avui realment esperàvem que un equip del potencial del Teca no es rendís potser tan aviat, perquè em dóna la impressió que el Teca s'ha rendit a falta de 6, 7, 8 minuts quan ha vist que el Barcelona s'havia escapat ja en el marcador, i això ha fet que llencés la tovallola i el Barcelona guanyés amb molta comoditat. Doncs la veritat és que veiem encara algunes repeticions d'algunes accions d'aquest partit, que aquesta Copa Sobal, aquí la veieu sobreimpressionada. Doncs dèiem que anem a veure aquesta repetició, ens diuen que hem de posar ja punt i final, recordant el que ja s'ha dit bastament al llarg d'aquesta transmissió, el Barça ha estat el millor equip dels quatre que participaven a la fase final.